N'hi havia 43, però hi ha una editorial que avui al dematí ens han avisat que l'editor tenia la Covid, la seva companya també, i miraran de venir demà. No volem morir-nos d'èxit en el sentit de... Aquest any hi ha un 20% d'editorials més que l'any passat, i l'any passat ja n'hi havia un 20% més de fa 3 anys. Llavors, esclar, hem de tenir un creixement sostingut, per entendre'ns. A les 9 soc a missa, a les 9:30 a casa. Aleshores agafo els meus documents i escalo avall. Alguns dies esmorzo, altres sento que la minyona em crida: «Senyoreta, que ja has esmorzat». I avui en dia jo tinc la sensació que els digitals és on passen les coses, on escriure té un efecte més real i una sensació de conversa més... on te la jugues quan escrius, i en canvi certa crítica literària d'altres tipus de mitjans ha quedat com més empolsegada com els llibres vells, que no tinc res en contra, d'altra banda. Ara tinc un debat sobre cinema, però havia d'inaugurar i m'havia preparat un text, fins i tot, que parlava del cinema i de la literatura, però hi havia un accident bolcat a l'AP7, amb taronges, era un camió que ocupava 2 carrils, sort que no li ha passat res al senyor camioner, però ens ha fet a tots arribar... Jo he estat una hora parada. En aquests moments el cinema en català té millor salut que l'any passat, però no és que tingui bona salut. Diguem que ha sortit de la UCI, però segueix sent un malalt greu, i el fet que aquest any tinguem pel·lícules fantàstiques com Alcarràs, com Suro, que per cert s'estrena aquest cap de setmana i recomano a tothom anar-la a veure, com Nosaltres no ens matem amb les pistoles, com El fred que crema, com Toscana, vull dir, tenim moltes pel·lícules en català aquest any, i el nivell de pressupost ha pujat, amb la qual ha millorat la salut, i l'èxit d'Alcarràs és espectacular i ens demostra que amb la nostra llengua podem anar i guanyar on sigui, fins i tot a Berlín. Clar, nosaltres fem només autors de parla catalana, i fins ara això costava molt perquè tenim els nòrdics o els americans o els britànics molt arrelats, però estem començant a notar que cada vegada més els lectors tiren cap a casa i volen descobrir aquests autors que tenim aquí.